tornem a recuperar la capacitat de trobar-nos per iniciar la festa major i per incrementar també les activitats en relació a el que vam poder fer l'any passat. El que hem pretès és fer activitats de tot tipus per tothom, per tots els públics, amb escenaris controlats, amb tota la prevenció i amb totes les precaucions, però volent arribar a tota la gent de Viladecans. Jo ho vaig veure en un catàleg i llavors jo vaig dir, jo vull vindre. Tampoco pudimos ir a la feria en los espectáculos, entonces pues este año teníamos ganas ya de venir. La película se estrenó cuando éramos pequeñas y lo hemos vivido mucho a lo largo de estos años. Se nos hacía ilusión venir a ver esta forma de hacerlo. Portàvem ja dos anys sense sortir a la Festa Major aquí a Viladecans i bueno, pues, teníem ganes d'anar a concerts o d'aquests esdeveniments tant esportius com lúdics o social. La veritat és que està superbé perquè dona l'ambient, no? I estàvem necessitats una mica de distensió, música, no? De quedar amb la gent. Sí, enyorava l'ambient, més que la festa com a tal, vull dir, quedar amb els amics i l'ambientillo. I de moment bé, concerts, guais. Voy a quedarme este fin de semana, bueno, estos días hasta el fin de semana en casa de mis padres, solo para ver las fiestas de Vila, hablar con la gente que hace tiempo que no veo y saber de ellos. Y con muchas ganas y da igual la circunstancia, pero genial. Crec que és una programació que els joves de Viladecans es mereixien després d'una etapa molt dura en què, bueno, han estat a casa seva i no han pogut gaudir de l'espai públic i crec que és un merescut homenatge a ells. Este año y medio de cese de nuestra actividad presencial en Can Batllori, pues ha sido bastante duro, ¿no? Y luego el disponer de otros espacios en Viladecans que hayan cogido a la entidad para poder desarrollar su actividad, pues también lo ponemos en valor. Me parece ya que está muy bien que podamos reunirnos, aunque sea con precaución, pero que está muy bien que volvamos a tener poco a poco una vida normal. L'any passat no vam fer res, no vam poder fer res pel tema del Covid i clar, aquest any tornar a sortir al carrer, veure que la gent torna a gaudir de la música, ens aplaudeix i tal, i, bueno, i que almenys que no sembla una ciutat tan morta, potser com era l'any passat, pues, és un pas molt important. Portem dos anys sense, gairebé dos anys sense actuar aquí al poble i sense fer cap actuació. Per tant, després d'aquest període que hem passat, és algo molt important tornar a reprendre tant l'activitat de la colla com el contacte amb la gent del poble. Tenia ganes de tornar a fer aquesta cursa o la que fos, perquè realment s'ha trobat molt a faltar qualsevol iniciativa de trobar-se presencialment. Moltes ganes. La veritat és que la competició sempre m'ha agradat i després de la pandèmia ha costat reprendre-la.